Bon dia a tothom, un altre cop, un altre vídeo en català. I bé, en aquest vídeo el que m'agradaria fer, comentar algunes de les frases típiques, frases fetes que es poden trobar en el català. Crec que pot ser interessant. Sí, havia una persona fa uns mesos, em sembla que el seu nom es diu Chico Inglés, o Chico Inglés 1, que em va demanar, sisplau, si pogués fer algunes frases, comentar algunes frases fetes en català, i bé, això va ser fa 3 o 4 mesos, i se'm va passar una mica de fer-ne, però bé, ara més val tard que mai, no? I bé, aquestes frases, que he recopilat algunes, crec que poden ser divertides algunes, i bé, ara les passaré a comentar. Per exemple, quan una persona fa la seva, quan una persona fa la seva, o fer la teva, vol dir, jo faig la meva, no? O aquesta persona fa la seva, vol dir que no s'interessa pels altres, d'alguna manera. Això s'entén millor amb un exemple, no? Imaginem que anem un grup d'amics a la muntanya i un dels components del grup doncs està una mica més adelantat, caminant, amb els seus cascos, no vol saber res de ningú, doncs fa la seva. És a dir, va sense voler-se integrar en el grup, per exemple. Una altra frase pot ser: no diguis blat fins que sigui el sac i ben lligat. No diguis blat fins que sigui el sac i ben lligat. Vol dir que fins que no t'asseguris una cosa, no assumeixis que la tens. D'acord? Llavors tenim blat, és un cereal. Sac és el lloc on es posa el cereal, on es pot posar el cereal. I lligat és quan un cop poses el cereal, lligues el sac. Per tant, quan tu poses el blat en el sac i ho lligues, llavors ho tens ben segur. Llavors la frase ve: no diguis blat fins que sigui el sac i ben lligat. Per tant, fins que no el tinguis en possessió. És això. Una altra que és bastant, per mi és graciosa, marcaré les que estic dient perquè després no me'n recordo. Sí, és: vàrem haver de córrer, cames, ajudeu-me. Cames, ajudeu-me. És bastant graciós, bastant divertit. Cames, ajudeu-me. Bé, imaginem les cames són les piernas en castellà, i ajudeu-me és, o sigui, que t'ajudin les cames, que t'ajuden les piernas. En castellà seria, potser, tuvimos que correr piernas, que me ayuden las piernas. Més o menys, una traducció una mica així d'anar per casa. Vàrem haver de córrer, cames, ajudeu-me, és un exemple, que vas tenir que córrer molt, vas haver de córrer molt, millor dit. Molt bé, què més? Cornut i pagar el beure. Diu, vam ser cornuts i vam pagar el beure, no? Cornut i pagar el beure vol dir que estàs en una situació que, a sobre que s'aprofiten de tu, és com si s'aprofitessin molt de tu. Cornut i pagar el beure, bàsicament. Cremar-se les celles. Les celles és això d'aquí. Vol dir una persona que s'esforça molt. S'esforça molt per alguna cosa, per quelcom. Per exemple, no sé, si està estudiant, s'està cremant les celles estudiant a la universitat. De tant estudiar se li cremen. Això és el significat. Què més? Estar amb l'ai al cor. Estar amb l'ai al cor. És estar pendent d'alguna cosa i estàs com molt pendent i molt nerviós i estar amb l'ai al cor, no? Com, per exemple, si tens una persona que està hospitalitzada i l'estan operant i mentre estan operant-la tu estàs amb l'ai al cor, no? Ai, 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 ai. És això, bàsicament. Bé, doncs crec que hem fet 4, 5 o 6, crec que de moment és suficient.
en continuaré fent més endavant. Espero que us hagi agradat. El sol fet de poder escoltar català crec que pot ser beneficiós per a les persones que tinguin curiositat o vulguin aprendre català. Evidentment hi ha altres canals on podeu obtenir català, vull dir, obtenir, em refereixo a poder escoltar-lo. A YouTube hi ha alguns canals, crec, i bé, potser en algun altre vídeo comentaré quins són els recursos i les fonts en les quals podeu obtenir vídeos o, no sé, text, coses relacionades amb el català. Bé, espero que us hagi agradat i espero els vostres comentaris i res més, a disfrutar i que tingueu un bon dia. Fins una altra.